astronòmiques al llarg de la història. El cel, la lluna, el sol, el firmament... Jo, de les mancances de la formació, i pense que jo tenia quan vaig acabar la carrera no sabia aquestes coses i quan vaig començar a donar classes me van demanar a alguns alumnes com s'havia fet les mesures i encara no tenia ni idea d'això, de com s'havia mesurat les distàncies. Qualsevol persona que mire al cel, i els antics també ho feien, qualsevol civilització s'ha demanat ha tingut un model cosmològic. Les més antigues pensaven que la bóveda celeste era una mena de llac que estava incrustada en les estrelles. Alguns models com el de les antics astrònoms xinesos s'anomenen especialment de tendals celestes i foren els primers que van intentar calcular l'alçada d'aquesta bóveda. Van donar un valor d'uns 80.000 li, la unitat astronòmica que empraven, que equivalien a 11.000 quilòmetres. Si veiem aquest model Kaitien, el model cosmològic, ja després, en l'època grega, els models de Eudoxio i d'Aristòtil, que explicaven l'univers una sèrie d'esferes celestes en les que trobaven la primera esfera els cossos més pròxims, la Lluna, el Sol, després els planetes que es podien veure, fins a Saturn que es podien veure a simple vista, i ja més enllà l'esfera de les estrelles fixes. El primer que va idear un mètode de procediment per a calcular la distància a la Lluna i al Sol va ser l'amistat de Sam. Veient aquesta configuració que veieu ahir, quan la Lluna està en quart creixent, hi ha un triangle rectangle i va mesurar l'angle que forma l'observació del centre de la Lluna i del centre del Sol, i va donar un angle de 87 graus i amb una senzilla transformació trigonomètrica va descobrir que el Sol es troba 19 voltes per a ell, 19 voltes més enllà que la Lluna. La distància del Sol era 19 vegades més gran que la Lluna. Això li va fer pensar que el Sol era... Si el Sol es veia de la mateixa grandària que la Lluna al cel i estava molt més lluny, era molt més gran que la Lluna i també que la Terra. I això li va fer plantejar el seu model heliocèntric i heliostàtic, perquè ell pensava que era absurd que el Sol, sent un cos més gran que la Terra, girés a tot també del nostre planeta. Després, en l'eclipsi solar, va descobrir també precisament la distància lunar, i per tant la distància al Sol, amb el temps que tardava la Lluna en ocultar-se en l'eclipsi lunar. El nombre de la Terra és la que fa l'eclipsi lunar i amb això va descobrir el valor de la distància lunar. Si veiem el resum de les mesures d'Aristat en el seu procediment, en la tercera columna, els valors actuals, totes estan referits al radi de la Terra. Algunes de les mesures no són massa bones, però el que és important dels procediments d'Aristat és especialment això, el mètode que va donar, perquè si haguera pogut mesurar aquest angle que veien abans de 87 graus amb més precisió, i s'ha fet en el segle XIX, un altre astrònom francès, Besselin, ha fet amb el mateix mètode d'Aristat, va fer els càlculs, i en la segona columna veiem que els valors que dona són més correctes. L'important és el procediment. Després, alguns astrònoms, quan parlen de Nicea, també, en l'època grega, van fer mesures també d'aquestes distàncies. Totes aquestes mesures que hem vist abans estaven referides al radi de la Terra. El que passa és que el radi de la Terra precisament era un valor que encara no se sabia amb molta precisió. Sabeu que el primer que va mesurar la circunferència terrestre va ser Eratòstenes, que va idear un mètode, sembla que és
bastant conegut, que consistia a mesurar la diferència de l'ombra en un dia del solstici d'estiu, al migdia. S'observava que la ciutat de Siena, que és l'actual Assuan en el sud d'Egipte, no s'observava cap ombra, un post vertical. I a Alexandria sí. La diferència de l'inclinació en Siena, els grans solar queien completament verticals i a Alexandria una certa inclinació. Establir una proporció entre la diferència dels angles i l'angle complet de la circunferència terrestre i la distància de Siena a Alexandria i la circunferència terrestre va poder mesurar la circunferència, el perímetre terrestre, i va donar un valor de 250.000 estadis. L'equivalència entre metres i estadis és una cosa que no està massa clara segons els diferents autors, però més o menys el valor d'Eratòstenes era prou bo de l'època que es va fer. I més tenint en compte que la distància entre les dues ciutats escales la va haver de mesurar un poc artesanalment, perquè va haver de contractar els mercaders que feien el trajecte entre les dues ciutats i estos obligaven als esclaus a comptar les rodes que donaven les carreteres per a aquest trajecte. Després, una altra medició de la circunferència terrestre que no és massa coneguda és la de Posidó i Apamea, que va fer una medició observant la diferent alçada, la diferent ascensió que presenta en el cel una estrella, l'estrella Canopus, de la constel·lació de Carina, una estrella que és visible en l'hemisferi sud. Però des de la ciutat d'Alexandria també es veia una certa altura, des de l'illa de Rodes, un poc més al nord, es veia completament en l'horitzó. Aquesta diferència d'angle entre els dos índexs de la circunferència de la Terra, relacionant-la amb l'angle de la circunferència terrestre, va poder també calcular el perímetre de la Terra. El que passa és que no està molt clar el valor que li va donar. Penso que és un poc inferior al que va establir Eratòstenes, però se pensa que este valor és el que va utilitzar després perquè va aparèixer en els llibres de Ptolomeu i del geògraf Estrabó, i és el que va utilitzar Colom en el seu viatge a Amèrica, i que pensava que la circunferència terrestre era molt més menuda del que era en realitat. Després, un mètode també de determinació de distàncies molt important, el mètode de la paral·laxi. Consisteix en la variació que experimenta la posició d'un objecte quan es desplacem horitzontalment, un objecte que tenim enfront, si l'observem des de dues posicions en paral·lel, experimenta un canvi aparent de posició. Veiem establint una relació trigonomètrica, també es pot mesurar distàncies que no són accessibles. I per aquest mètode, per exemple, en el segle XVIII, els francesos Lacaille i D'Alembert van poder mesurar amb precisió la distància de la Terra a la Lluna, un valor bastant correcte ja, molt semblant, que era dilunar, el canvi aparent de la posició de